Molt bé, gràcies. Jo començaré amb una pregunta. Quan va ser l'última vegada que vau prendre antibiòtics? Algú se'n recorda? Un, Wolf, dos? Us en recordeu? No n'heu pres mai? Com que esteu aquí, vau ser afortunats, perquè l'antibiòtic va tenir un efecte i us va curar de la possible infecció que podíeu tenir. Però heu de saber que sou afortunats perquè tenim un problema molt gran perquè els antibiòtics estan deixant de funcionar, perquè els bacteris s'estan fent resistents, els patògens que causen les malalties s'estan fent resistents. I una mica per posar en context el problema que tenim, fixeu-vos, el 2019 s'ha calculat que 1,3 milions de persones es van morir per infeccions causades per bacteris resistents a antibiòtics. Bueno, 1,3 milions de persones a tot el món podríem pensar que potser no és tant. Per posar també els números en context, el 2020 es van morir durant la pandèmia 1,9 milions de persones degut al Covid. D'acord? Per tant, fixeu-vos que els números no estan tan allunyats. I aquí ens vam tots acollonir perquè estàvem davant una pandèmia brutal, i en canvi sembla que amb la resistència a antibiòtics ningú tingui cap problema perquè no se'n parla. I de fet ja s'està parlant que és la pandèmia silenciosa. D'aquests 1,3 milions de persones, els responsables són aquests 6 microorganismes, que són els sospitosos habituals, són els típics patògens que s'anomenen escape per les inicials dels seus noms, Escherichia coli, Staphylococcus aureus, Klebsiella pneumoniae, Acinetobacter baumani, Pseudomonas aeruginosa i Streptococcus pneumoniae. Aquests són els sospitosos habituals que causen problemes als hospitals i en general a bastant de llocs, perquè causen infeccions que cada vegada menys es poden tractar amb antibiòtics. I tu te prens una pastilla confiant que allò t'anirà bé, no te va bé, t'has de canviar d'antibiòtic i això va causant un problema que en alguns casos pot acabar amb la mort. Ja veieu, 1,3 milions de persones només el 2019. Tradicionalment s'havia referit a aquesta resistència al consum d'antibiòtics, un consum abusiu i un mal ús, prendre antibiòtics quan no fa falta. Això causa resistències, els bacteris se tornen resistents, la teràpia no és efectiva, s'ha de canviar el tractament, buscant un altre antibiòtic, si és que el tens, per tant, més dies d'hospitalització, poses la vida en risc, més antibiòtics, més despesa en salut pública. Això més o menys està comptat que pel 2030, que ja hi som, això serà una despesa anual de 3.000 milions d'euros, i pel 2050 pot acabar causant una pèrdua del 3,8% del PIB mundial. Per tant, poca broma. I què passa? Més antibiòtics, canviem d'antibiòtic, però els bacteris també es van fent resistents, per tant, més resistents, i això, fixeu-vos que és un cicle viciós. Però sí que és veritat que bé aquest consum d'antibiòtics sí que s'ha vist que està correlacionat directament amb la generació i selecció de resistències, per tant, els bacteris se fan resistents, sí, però això no vol dir que estigui correlacionat o que estigui relacionat significativament amb l'augment de les infeccions, perquè pot haver-hi molts patògens, però si tu te tractes bé i si te protegeixes bé, en principi no té per què haver-hi un augment en les infeccions. En canvi, sí que s'ha vist que això, aquest augment, està relacionat directament amb el contagi. I curiosament està associat, i això es va publicar el 2018, amb un mal sanejament i una mala governança. Mal govern que vol dir mala gestió dels recursos perquè no se gestiona i no s'inverteix en salut pública i en estructures de sanejament que fan que aquest contagi sigui major. Aleshores, una de les conclusions d'aquest article precisament deia que millorar el sanejament i l'accés a l'aigua potable, un bon govern i augmentar en salut pública pot ajudar a mitigar el problema de les resistències als antibiòtics. I altre cop m'agrada posar números per posar context al problema. Fixeu-vos, cada any es produeixen 360.000 milions de metres cúbics d'aigua residual. Pràcticament el 50% s'aboquen al medi ambient sense tractament, de cap tipus. El 2015 els humans vam generar és un eufemisme per dir que vam excretar, 19.000 milions de quilos de femta que contenia Escherichia coli resistent a penicil·lines, concretament a un tipus de penicil·lines bastant sofisticat. Només un 66% té un sanejament bàsic. Molta part d'aquestes excretes van també al medi ambient sense tractament.
També què passa amb els residus de la ramaderia? Fixeu-vos, a la Unió Europea, entre el 2016 i el 2019, es van abocar 1.400 milions de tones de purins, evidentment sense cap tipus de tractament, en els camps de conreu. Els residus urbans, el 2016 es van acumular 2.000 milions de tones de residus urbans, la majoria en abocadors, també a l'aire lliure, i només un petit percentatge incinerats. I finalment, per què no, també parlar de residus plàstics. Fixeu-vos, cada any se generen 400.000 tones de residus plàstics, 10 milions de tones, a més, van als sistemes aquàtics. L'Organització Mundial de la Salut diu que el problema de la resistència s'ha de tractar des d'un punt de vista global, ja sabeu, el One Health, perquè tot està interconnectat, la nostra salut, la salut dels animals i la salut del medi ambient està interconnectat. I jo us dic, sí, One Health, però per què està interconnectat? Està interconnectat per les nostres excretes, per la nostra contaminació. Per tant, d'aquí el títol de la meva xerrada de One Waste. I per què és important això? Fixeu-vos, això és una correlació molt simple. A l'eix de les X teniu contaminació fecal humana. A l'eix de les Y teniu resistència a antibiòtics, gens de resistència. Fixeu-vos que pràcticament en tots els casos, diferents països, Índia, Singapur, Espanya, Regne Unit, Estats Units, hi ha una relació directa entre més contaminació fecal, més excretes, més resistència a antibiòtics. L'únic punt que salta és aquells punts blaus allà al cim, que està relacionat amb un riu de l'Índia que hi aboquen una empresa que produeixen antibiòtics. Aquí no hi ha contaminació fecal, però el que estan produint, el que estan abocant al medi, són directament antibiòtics. I això quin risc té? És a dir, si jo em banyo en un riu, vosaltres no, perquè sou joves i esteu en la flor de la vida, però si me banyo jo, que ja ho tinc una mica més complicat, quin risc d'infecció tinc si jo me banyo en un riu contaminat? Doncs mireu, un estudi que es va fer al Regne Unit, de 97 llocs mostrejats, només 11 estaven contaminats amb aquesta E. coli, també resistent a penicil·lines. Fixeu-vos que la prevalència és molt baixa, 0,07%, pràcticament descartable, però què passa? Per molt poc que sigui el risc, si tu vas moltes vegades a banyar-te, a vegades un poc per un molt és un déu-n'hi-do. Aleshores, fixeu-vos, al Regne Unit es va calcular que 2,5 milions de vegades podien causar la ingestió d'E. coli resistent i que aquelles persones que feien ús a nivell recreatiu de rius, llacs, etc., tenien unes 4 vegades més probabilitat de ser portadores d'aquests bacteris resistents i que poden causar un problema. Per tant, el risc hi és. I com a exemple d'això, tots recordareu l'estiu passat que es va tenir que posposar una de les proves de natació en el Sena perquè la contaminació fecal al Sena era massa alta i, per tant, es van tenir, mira, millor que no se banyin perquè per molt atletes que siguin, potser tindrem un problema aquí. Per tant, quan penseu en resistències a antibiòtics, no només penseu en l'hospital, perquè a diferència de Las Vegas, el que passa a l'hospital no es queda a l'hospital. El que passa a l'hospital surt de l'hospital i normalment surt a través de l'aigua residual, que va parar, com deia la Sofia, a les depuradores, a vegades no, i després les depuradores fan el que poden i després va parar al medi ambient. I una mica d'aigua residual i de la informació que en podem treure en parlaran ara les meves companyes, tant la Pamela com la Mireia. Gràcies.